Som al centre de Barcelona, a la plaça Urquinaona. Ahir la nit aquí, a Espanya, i les seves hordes van intentar tornar a reduir Catalunya. Ho van fer aprofitant l'excusa de la crisi de la Covid i ho fan també a través d'un nou cavall de batalla, que és un partit polític que es disfressa de verd. Però tots els altres en són còmplices, perquè no veureu pas ni Ciutadans, ni PP, ni PSC criticant les escenes d'extrema violència que ahir la nit es van esdevenir en aquest centre de la capital de Catalunya. Tots ells són, podríem dir, la mateixa Vox. I és que el que pretenen és generar un conflicte civil que ens destrossi el país per dins. Perquè ara resultarà que cremar contenidors per defensar la independència de Catalunya és terrorisme, però fer-ho per criticar la manca de llibertat per les mesures sanitàries és una cosa perfectament tolerable. El seu odi contra Catalunya traspassa fronteres, i si no, fixeu-vos com ahir fins i tot van fer pintades contra els semites, contra els jueus. Van fer pintades antisemites. I és que, en definitiva, per ells, nosaltres som com els jueus. Mereixeríem ser cremats en forns crematoris. Des d'aquí, val la pena dir-ho, i des de Força Catalunya, tota la nostra solidaritat, admiració i respecte cap a l'Estat d'Israel. Catalans, desperteu, ens volen fer desaparèixer, però us juro que n'hi ha alguns que no ho permetrem.